nostra vall, el nostre prat, el blau del cel. El nostre riu, el nostre bosc, aquesta llum. El nostre mar, la teva platja, els nostres sabors. Els nostres pobles i les ciutats, les nostres roques i el vent que ens mou. Aquesta escala és el teu racó. La nostra gent t'està esperant. Ara és el moment de gaudir de Catalunya amb els cinc sentits. Catalunya és casa teva. Generalitat de Catalunya, 7 milions i mig de futurs.